Sota el nom Sangfluencer, la Marató de Donants de Sang de Catalunya ha engegat una nova campanya de donacions. A Reus, la iniciativa se celebra fins al 18 de gener i arriba just després de les festes de Nadal, que és quan les reserves de sang estan en nivells més baixos. L'objectiu de la campanya és aconseguir 10.000 donacions a tot Catalunya i també involucrar a la societat jove. Per aconseguir-ho, es demana que els donants també comparteixin la seva experiència a les xarxes socials amb el hashtag Sangfluencer. L'Hospital Universitari Sant Joan de Reus s'afegeix a la campanya de la Marató de Donació de Sang, juntament amb altres hospitals. Enguany la idea és que siguem sang influencers o blood influencers per tal de que comuniquem la nostra experiència com a donants de sang a les xarxes socials, als grups de WhatsApp de famílies, de companys de feina, per tal de fer-ne molta difusió. Ja sabeu que després de les festes de Nadal les reserves acostumen a baixar. A Catalunya es necessiten 1.000 donacions diàries i les reserves actuals poden proveir només fins a 6 dies. És per això que des del Banc de Sang i Teixits del Camp de Tarragona es vol recordar que amb cada donació es pot ajudar a 3 persones i només calen 10 minuts per fer-la. Per ser donant només cal tenir 18 anys, pesar més de 50 quilos i estar bé de salut. Necesitamos en Cataluña 1.000 donaciones diarias para atender pues, a los pacientes con cáncer, a los pacientes accidentados, a los pacientes que se operan. Todo esto no se podría hacer si no hubiera sangre en las neveras. Y esa sangre no tenemos hoy en día otra manera de conseguirla que con personas generosas, altruistas y solidarias que se dirigen a donar sangre. Por tanto, esta maratón es más importante que nunca porque a día de hoy tenemos sangre únicamente para 6 días, cuando lo óptimo sería para 10-11 días. Més enllà de les campanyes organitzades per la maratón de sang, cada persona pot fer la seva donació cada 2 mesos i no més de 4 vegades l'any per als homes, ni 3 vegades pel que fa a les dones.